La primera part, o en línies generals, el partit és molt bo. Hem estat molt concentrats durant els, jo diria, 39 minuts i és per felicitar l'equip, no? Ha sigut una setmana complicada, però bueno, jo crec que l'equip ha respost, l'equip ha tornat a guanyar aquí el Sergio Manzano, que necessitàvem sumar de 3 en 3, i bueno, ara ja a descansar i a pensar en el partit de Levante, que serà un partit molt complicat. Jo crec que hem sigut superiors, que el resultat potser és una mica curt, no? Però evidentment que si tu vols un resultat ampli has de ficar la pilota dintre, i nosaltres no hem sigut capaços de ficar. Hem tingut les ocasions, hem tingut oportunitats, hem tingut, jo diria que 3 bastant clares per fer el cinquè i jugar una mica més tranquils, però no les hem ficat i bueno, ells han aprofitat aquest últim minut per bueno, diguem, mascarar una mica el resultat.